presentació de Blanquerna. Doncs la presentació la farà la Eva Márquez, que és la directora de Màrqueting i Comunicació de Blanquerna, i també ens ha portat una sorpresa, que és el Lluís, que el Lluís és un estudiant de Blanquerna, a més de ser un fantàstic esportista, és un nedador del Sant Andreu. Després ells ja us faran 5 cèntims del que és la seva experiència i de com està visquent aquests anys de formació a Blanquerna. Jo no em vull entretenir més, dono pas a la Eva, que us explicarà en molt detall tot el programa i tots els avantatges que us pot oferir Blanquerna. Eva, com vulguis. Gràcies, Joan. Bona tarda a tots. Doncs, com us deia en Joan, jo treballo a Blanquerna, soc la directora del Departament de Màrqueting, Comunicació i Admissions. Blanquerna pertany a la Universitat Ramon Llull. A banda estic vinculada a l'esport i en concret a la natació i a l'aigua perquè formo part de la Junta Directiva del Club Natació Sant Andreu i soc membre de l'equip màster de la natació. Així que aquesta oportunitat per mi realment m'implica molt i espero que realment assolim tots els objectius de la sessió d'avui, que és fer-vos una orientació, una introducció al que és el procés de pas de batxillerat o de cicles formatius a la universitat, per estudiar un grau universitari, i després ja explicar-vos en profunditat la proposta de Blanquerna pel que fa a estudiants que tinguin condició d'esportistes d'elit, el nivell, el reconeixement, el rendiment i reconeixement propi que fem de Blanquerna. Al final farem un torn de preguntes, entenc, però si en algun moment pel que sigui penseu que no seguiu la presentació, doncs aixequeu la mà i us atendrem. I com us ha dit el Joan, també intervendrà el Lluís i us explicarà la seva experiència com a estudiant de Blanquerna i esportista d'elit. Doncs, com us comentava, anirem una miqueta com d'una visió més general a una més específica. Els estudiants es troben en aquest moment afrontant la incertesa de prendre una doble decisió, que és per una banda escollir uns estudis que volen estudiar per després dedicar-se professionalment i triar un centre universitari. Aquí veieu una miqueta la ruta o el camí que ara està dibuixat en el sistema educatiu espanyol, que és el de pas de l'educació secundària a l'educació superior. Els estudiants, un cop acaben l'ensenyament secundari obligatori, tenen diferents opcions. Poden fer el batxillerat, poden fer els cicles formatius de formació professional de grau mitjà i també aquells que venen per temes, diguéssim, per vies internacionals, tenen tot el tema de les homologacions dels títols. Un cop acaben batxillerat o els cicles formatius de grau mitjà, poden continuar la seva formació o bé fent cicles formatius de formació professional de grau superior o triar per l'opció d'estudiar un grau universitari. Per accedir al grau universitari sabeu que es fan les proves d'accés a la universitat, les famoses PAU, que ara es diuen d'una altra manera, es diuen EBAU, que és Evaluación del Bachillerato de Acceso a la Universitat. Després de finalitzar els estudis de graus hi ha diferents opcions, com per exemple accedir ja al món laboral o decidir continuar en aquell moment estudiant un màster, un postgrau. Es pot fer en aquell moment o passats uns anys dedicats al món professional. I finalment, diguéssim, al final d'aquesta carrera acadèmica seria poder accedir a uns estudis de doctorat, per ser doctor en una matèria específica i, sobretot, dedicar-se o a la recerca, és a dir, a la investigació, o dedicar-se a la formació, a la docència, però ja sobretot en l'àmbit universitari. Totes aquestes vies donen pas, accés al món laboral. Avancem. Quin és el context universitari espanyol? Ara mateix ens trobem que a Espanya hi ha 83 universitats, de les quals 50 són públiques i 33 privades, que es distribueixen en 343 campus. Ara mateix l'oferta és amplíssima a nivell de graus universitaris. Hi ha 3.000 graus i 3.600 màsters i 1.150 doctorats. Per tant, realment és una decisió complexa en quant a l'univers de possibilitats que existeixen. Si ens centrem en el context universitari català,
A Catalunya existeixen 12 universitats, de les quals 7 són públiques i 5 són privades. Us recordo les privades. Aquí en primer lloc està la Universitat Ramon Llull, no només perquè jo la represento, sinó perquè va ser la primera universitat privada a Catalunya, la URL. Després tenim la Universitat Internacional de Catalunya, la UIC, la Universitat Oberta de Catalunya, UOC, la Universitat Abat Oliba i la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, que té un model una mica híbrid, està a cavall entre ser pública i privada. Totes aquestes universitats, aquestes 12 universitats, tenen 49 campus en el territori català i tenen 7 seus d'universitats no presencials, aquelles que fan la formació online. Això suposa que actualment hi ha gairebé 220.000 estudiants de grau a Catalunya i que estan estudiant una oferta que abarca 455 graus al territori català. Per tant, de nou ens trobem amb moltíssima oferta. Com podem classificar les universitats? Les universitats es poden classificar, si mirem el fet de si cal anar a classe de manera presencial o no, doncs hi ha presencials, hi ha no presencials i hi ha híbrides que fan el model mixta. Després tenim universitat pel que fa al finançament, públiques o privades, i després tenim, pel que fa sobretot a les privades, aquells centres que són, diguéssim, lucratives, és a dir, que es gestionen com si fossin una empresa que a final d'anys han de donar una sèrie de beneficis, hi ha un repartiment de beneficis, però també hi ha universitats que són sense afany de lucre, d'iniciativa social, com per exemple la universitat que jo represento, que és la Universitat Ramon Llull, que en concret Blanquerna és una fundació. Aleshores, vist tot aquest context i aquest moment vital dels estudiants, com poden abordar ells aquest moment? Què cal tenir en compte a l'hora d'escollir i com poden fer el procés? Nosaltres, des de la universitat, els guiem una miqueta per 3 vies. 3 vies que caldria treballar i desenvolupar les 3 per arribar a trobar allò que vols estudiar i el centre on vols estudiar. La primera via és la via de l'autoconeixement, la segona les experiències i la tercera la informació. Us explico. Què volem dir amb l'autoconeixement? Doncs és fer-se la pregunta, que ells es puguin fer la pregunta o que inclús les famílies els puguem ajudar a fer-se la pregunta: què t'agrada a tu? Quina és la teva motivació? Jo ara fa poc vaig estar al Saló de l'Ensenyament, que és el moment en què tota l'oferta educativa catalana es reuneix, i quan s'apropen els estudiants, s'apropen encara de vegades una mica com espantats, perquè veuen molts expositors, moltes ofertes, i li preguntes què t'interessa, i moltes vegades miren els pares i contesta el pare o la mare: ens interessa, perquè és un moment complicat per ells, però segurament ells saben què els interessa i què els agrada i què els motiva. Doncs és una miqueta fer aquesta feina amb ells de dir quin és el teu interès, com et projectes tu, en què gaudeixes tu realment. Quines qualitats personals tenen, quines habilitats, quines competències, en què són bons d'una manera natural i orgànica, sense forçar res. I després, ja que porten uns quants anys estudiant, quines són les assignatures o els àmbits d'educació amb els que ells se senten més còmodes i on sobresurten més, ja en l'àrea de comunicació, en l'àmbit d'educació, en l'àmbit d'esports, en l'àmbit de salut o en l'àmbit de relacions internacionals o moltíssims més àmbits. Jo us he posat els 5 àmbits en els quals impartim docència a Blanquerna. I un tema que cal tenir també present és la famosa nota de tall, que ja us explicaré una miqueta com juga en el nostre cas a Blanquerna. Després, pel que fa a experiències, de nou, una mica lligat molt amb les motivacions. Què t'agrada fer, quines eren les teves preferències, hobbies, temps lliure. Després, com t'has sentit fent el treball d'investigació de l'ESO, el treball de recerca de batxillerat? És un moment realment en el que volquen tot el bagatge que han après a nivell metodològic de treballar una assignatura, de treballar un projecte més enllà d'un examen, i això de vegades els obre els ulls. No és la primera vegada que arriba un estudiant i diu: és que jo vaig fer el meu treball de recerca sobre això i això d'alguna manera em va fer un clic i a partir d'aquí se m'ha despertat un interès. I després tot allò que puguin viure com a tallers, jornades de portes obertes, visites a les universitats. Jo avui us estic parlant com a Blanquerna, com a una universitat Ramon Llull, però totes les universitats oferim
un ventall molt ampli d'aquest tipus d'experiències. Jo sé que com a esportistes de nivell, ho sé, és molt difícil dedicar-hi temps diguéssim, a aquest procés, perquè entre estudiar i entrenar i anar a competicions i fer concentracions, doncs us queda molt poc temps. Però estigueu atents en aquells centres on us interessa, en aquests calendaris de jornades de portes obertes o de tallers, perquè poder dedicar en un matí d'un dissabte, doncs resoleu molts dubtes, trepitgeu la universitat, i això és molt important, respireu l'ambient, i això és una cosa que sí, us recomano a tots, com una cosa que sí hauríeu de fer. I finalment, la recerca d'informació més, diguéssim, pura i dura, conèixer com és el procés d'admissió a cadascun dels centres o als centres on vulgueu anar. Conèixer el pla d'estudis d'aquelles titulacions on estigueu interessades. Per exemple, jo la setmana passada vaig atendre una nedadora del Convent de Sant Andreu que està interessada en fisio i en cafè. La rebem a la facultat, li expliquem tot el procés d'admissió i li expliquem els plans d'estudis. I ella comença a veure en què m'identifico més, en què penso que m'agradaria començar. Vull dir, és important informar-se. Tota aquesta informació la podeu aconseguir tant a les facultats, jo mateixa, després d'enviar-vos aquesta presentació, us podem fer arribar informació ja en concret de cada titulació, però també a les pàgines web de totes les universitats i a tots els plans d'estudis. Els programes de pràctiques, aquesta és una part molt, molt important. Per qualsevol estudiant és molt important, però per vosaltres, que a més de vegades us trobeu amb aquest hàndicap del temps, encara més, d'acord? Conèixer els trets diferencials de la universitat, us identifiqueu amb aquella universitat. Les universitats, hi ha algunes que tendeixen més a un tipus d'estil de vida o un tipus de gent, això també és important que ho tingueu en compte. Conèixer el mercat laboral i els perfils professionals que es demanden, és a dir, si teniu 3 opcions que us agraden, diguéssim, amb un interès similar, de dir, no sé per quina decidir-me, doncs està bé que aleshores mireu les sortides professionals i si d'aquestes titulacions que us interessen hi ha alguna que realment ara mateix estigui més demandada. Contra més demanda hi hagi, més oportunitats d'inserció laboral específica tindreu. Inserció laboral específica vol dir treballar d'allò que s'estudia, d'acord? I lligat amb això, conèixer les dades d'ocupabilitat, que és exactament això de què us estava parlant. Algú vol fer alguna pregunta ara, en aquest punt, sobre una miqueta aquesta introducció en el pas de batxillerat, cicles formatius, universitat? Si no, jo segueixo, d'acord? Doncs segueixo. Ara us presentaré Blanquerna, que com us he dit forma part de la Ramon Llull, que som la primera universitat privada de Catalunya. És una institució confederada, la Universitat Ramon Llull, en el sentit que està formada per diferents centres d'educació i cada centre està especialitzat en un àmbit d'educació. Nosaltres a Blanquerna, ja ho veureu, estem especialitzats en comunicació, educació, relacions internacionals, esports i salut. Després, IQS, Institut Químic de Sarrià, forma també part de la Universitat Ramon Llull. Ells es destaquen moltíssim per precisament els estudis de química i els estudis de farmàcia també, que es fan conjuntament amb Blanquerna, ja us ho explicaré. És una titulació que fem conjuntament IQS i Blanquerna, i també tenen una part molt important de management, de gestió d'empresa. La Salle, que sobretot està especialitzada en tot el que és enginyeria i arquitectura, són molt potents. I ESADE, que hi ha per una banda la facultat on estudien dret i la facultat on s'estudia també gestió d'empreses o management, i després hi ha tota la part d'executive education. I aleshores hi ha uns centres més petits, com són la Fundació Pere Tarrés, que està molt enfocada i és una institució molt reconeguda en el que és educació social, l'Institut Borja de Bioètica, l'Institut Universitari de Salut Mental Vilalí Barraquer i l'Observatori de Terres de l'Ebre. I, perdó, no vull deixar-me, l'Escola Superior de Disseny, ESDI, que estan situats a Terrassa i és una institució superpotent. Ara us parlaré concretament de Blanquerna.
Blanquerna està formada per 3 facultats, totes elles a Barcelona. Per això diem que nosaltres tenim un campus urbà. La primera facultat de la que us parlaré és la Facultat de Psicologia, Ciències de l'Educació i de l'Esport, i sempre la posem aquesta a la primera, perquè realment és l'origen de Blanquerna. L'origen de Blanquerna és una escola de mestres, de per formar mestres, que es va fundar fa 75 anys. És a dir, és una institució que té 75 anys d'història. Després va anar derivant, van ampliant-se i van incorporar nous àmbits d'educació. Però en aquesta facultat s'estudia Psicologia, Ciències de l'Educació i de l'Esport. Ara després us ensenyaré el mapa i veureu on està situada. Després la Facultat de Ciències de la Salut, on s'estudien els graus relacionats amb el món de la salut i que fa alguna titulació compartida amb IQS i la Salle, com us deia abans, i la Facultat de Comunicació i Relacions Internacionals. I ara veureu el campus, com està distribuït. Això és Barcelona. Aleshores, mireu, la primera facultat de la que us parlava, la Facultat de Psicologia i Ciències de l'Educació i l'Esport, nosaltres els diem per acrònims, la FPC, la FCS i la FCI. Doncs aquesta facultat està situada molt a prop del Cosmocaixa, a Passeig de Sant Gervasi. Al costat veieu que això que posa serveis generals és com la seu corporativa de Blanquerna, és com per exemple on estic ubicada jo, però jo em moc per totes les facultats. Aleshores, aquesta facultat, com està especialitzada en esports, aquí es fan totes les classes, diguéssim, teòriques, però les pràctiques i les classes més de pràctiques i de pràctica esportiva es fa a l'Hospitalet Nord. Aquí tenim el campus Blanquerna Esport. Després, la Facultat de Ciències de la Salut està en una àrea on és considerada un hub molt potent de salut de Barcelona, que està al costat de l'Hospital de Sant Pau. Està al carrer Padilla i nosaltres molt aviat començarem la construcció d'un nou edifici que formarà part d'aquest campus de Ciències de la Salut, on en 3 anys començarem a fer el grau en Medicina. És a dir, que ara construirem una facultat nova. A banda, Salut té com una subseu a Martí Codolà, que està tocant a la Ronda de Dalt, i aquí es fan moltes classes de fisioteràpia. Que quan tinguem la facultat nova, aquesta que us deia, al costat de Padilla, ja totes les classes es faran entre Padilla i la facultat nova, que és Travessera de Gràcia, estan a tocar a 25 metres. I finalment, la Facultat de Comunicació i Relacions Internacionals, així com el cor de Barcelona, està tocada a la plaça Universitat. I té 3 seus, 3 edificis. Això són algunes imatges del campus de Blanquerna Esport, que com us deia està situat a l'Hospitalet Nord. Hi ha piscina, hi ha pista d'atletisme, hi ha canxa de bàsquet, pista poliesportiva, etc. Aleshores, unes dades per situar-vos una miqueta a Blanquerna, algunes dades que parlen de nosaltres. La mitjana, és a dir, és la dada mitjana de tots els nostres graus d'ocupació específica, és a dir, de treballar d'allò que has estudiat, és del 95% dels nostres graduats, és una dada molt bona. Ara mateix tenim 7.000 estudiants de graus, màsters i doctorats. Fem 26 graus i dobles graus, que us explicaré quins són. Tenim gairebé 600 professors en el nostre equip de Blanquerna. Nosaltres ens destaquem moltíssim pels convenis de pràctiques que fem amb empreses molt punteres de cadascun dels sectors, i això és un factor diferencial clau de Blanquerna, les pràctiques i a quines empreses fem pràctiques. Fixeu-vos que tenim més de 4.000 convenis de pràctiques. La recerca, per la gent que fa el doctorat, donem 2 milions d'euros cada any en beques i ajuts perquè tota aquella persona que estigui interessada en entrar a Blanquerna puguem ajudar-la si té dificultats econòmiques. I tenim també una projecció internacional molt potent, tenim més de 150 convenis signats amb universitats internacionals. Aleshores, aquí entrem ja, diguéssim, en matèria. Què es pot estudiar a Blanquerna? Com us deia, nosaltres ens enfoquem en 5 àmbits: l'esport, la salut, l'educació, les relacions internacionals i la comunicació. Què es pot estudiar pensant dedicar-se en un futur professional al món de l'esport? Doncs es pot estudiar CAFE, que és a dir, Ciències de l'Activitat Física i l'Esport, i es pot estudiar Gestió Esportiva. A banda de graus, es poden estudiar dobles graus. Dobles graus és aquella opció que ara mateix, la veritat és que hi ha molta demanda dels dobles graus, que és aquella opció en la que dius jo em veig com un professional interdisciplinar, d'acord? En un mateix àmbit, i vull estudiar, per exemple,
un ciències de l'activitat física i l'esport i un fisioteràpia, perquè jo sé que vull dedicar-me al món de la fisioteràpia, però sobretot molt enfocat a l'esport. Doncs tens l'opció de fer aquest doble grau. Com es fan aquests dobles graus? A Blanquerna donem 3 opcions per fer aquests dobles graus. Una és l'opció de fer-lo en simultaneïtat, que se li diu. I això és tan simple com al matí faig un grau i a la tarda faig l'altre. Començo primer i els faig els dos alhora, en simultaneïtat, i vaig avançant, matí una cosa, tarda l'altra. Això vol dir dedicació plena, absoluta. És una opció recomanable per a esportistes d'alt nivell? No. M'agrada perquè veig que esteu atents, i això està molt bé. No ho és en aquesta modalitat, d'acord? No estic dient que un esportista d'alt nivell no pugui fer un doble grau. Dic, en aquesta modalitat de simultaneïtat pura i dura, no. Hi ha una altra opció de simultaneïtat, que tampoc jo no l'acabo de veure i no la recomanem per a esportistes d'alt nivell, perquè també la cosa es complica quan a banda fan pràctiques, que és, fas la simultaneïtat, però no comences els dos primers al mateix temps, sinó que comences un primer i potser quan passes a segon, comences el primer de l'altre, d'acord? I aleshores vas avançant, fas simultaneïtat, però no és sincrònica, diguéssim, no? I després la tercera via, que aquesta sí que és absolutament recomanable, que és en continuïtat, que és, jo començo un grau, en teoria un grau són 4 cursos de 60 crèdits cada any, d'acord? Començo un grau i l'acabo en 4 anys, o en el temps que sigui, perquè, com després us explicaré, per a esportistes del nivell hi ha adaptacions pel que fa als crèdits que han de cursar cada any. Acabo aquest grau i aleshores faig aquest segon grau. Vol dir que has d'estar 4 anys més estudiant? No, no vol dir això. Perquè, com els itineraris de dobles graus estan ja definits, que els teniu tots aquí i els podeu consultar a la web, i com us deia, són àrees interdisciplinars on hi ha sinergies, es fa un estudi de les assignatures que ha aprovat aquesta persona, els crèdits que ja té, i se li diu, mira, per treure't aquest segon grau, tu has de fer aquestes assignatures equivalents a aquests crèdits. Aquestes altres no, perquè ja les tens convalidades o se't pot fer una homologació, una convalidació. I aleshores hi ha moltes opcions de treure's aquest segon grau en un any. De vegades és un any i és un any i mig, però això és una realitat, no? De fet, nosaltres al producte li diem 4+1. Quan abans li estava explicant a en Lluís una miqueta, diu, ah, clar, això és el 4+1. Nosaltres internament li diem el 4+1, que és, en la mejor de las circunstancias, de los escenarios, en 5 anys, 4+1 han fet 2 carreres. D'acord? Torno ara a explicar-vos l'oferta. Us havia explicat esport, després en l'àrea de salut, nosaltres impartim graus d'infermeria, fisioteràpia, nutrició humana i dietètica, farmàcia conjuntament amb IQS, psicologia i logopèdia. I enginyeria de la salut, que això és un grau que és molt nou i que el fem conjuntament amb la Salle. D'acord? També en les opcions de dobles graus, per exemple, un doble grau que ara mateix té moltíssima demanda és psicologia i logopèdia, o educació i psicologia, o CAFE i fisioteràpia, com us explicava abans. Després passem a l'àmbit d'educació. Aquí tenim 2 graus, que és educació infantil i educació primària. És a dir, formar futurs mestres d'escoles bressol i d'escoles d'educació primària. I quines opcions de doble grau? Doncs claríssimes. Educació infantil més educació primària, amb la qual un doble graduat pot treballar, pot donar classes des de nens d'escola bressol fins a que acaben la primària, i això és una cosa que realment hi ha molta demanda. I també educació i CAFE, per exemple, i educació i psicologia. Aquí vull dir-vos que a Blanquerna, en educació, tenim un itinerari propi de Blanquerna que s'adapta als alumnes que arriben als graus d'educació provinents de cicles formatius, és a dir, de formació professional. Què vol dir això? Aquells estudiants que venen no de batxillerat, sinó que venen de cicles formatius de formació professional i que han fet un cicle formatiu relacionat amb el món de l'educació, es fa tota una avaluació de les assignatures i en la immensa majoria dels casos es poden treure el grau en 3 anys, no en 4. D'acord?
que és una opció molt interessant, realment, i més si després pensen en fer el doble grau, perquè això vol dir que potser en 4 sí que es poden treure 2. Sí? Sí, una pregunta, perdona, això també val per a les altres carreres, que es tindrà les d'esports o només per educació? Perdona, no t'he entès la pregunta, perdona. Aquests tindran adaptats a alumnes que venen de formació professional, que has comentat que són els que venen de l'àmbit de l'educació. Si és una formació professional de l'àmbit de l'esport i vol fer gestió esportiva o CAFE, també es poden adaptar o no? Sí, també es poden adaptar, exactament. Perdona perquè no ho he dit, però sí, també es poden adaptar. Es fa una anàlisi de les assignatures que han fet en els graus, per exemple, de monitor de lleure al medi natural, o no sé, ara no recordo com es diu, perdona, al cicle formatiu, però sí, també, de fet tenim molts estudiants de CAFE, i sobretot de CAFE, de gestió esportiva també, però més de CAFE que venen de cicles formatius moltíssims. Sí, i tant que sí. Relacions internacionals. Bé, nosaltres vam ser la primera, també de nou, la primera universitat privada que va crear un grau en relacions internacionals, que és per aquelles persones que es volen dedicar, per exemple. Us ho explico perquè els altres que he dit fins ara, normalment la gent els identifica i sap clarament de què es tracta, no? Però relacions internacionals, treballar, per exemple, a la ONU, a la OMS, a la Unió Europea, a una ONG, amb una empresa amb clara vocació multinacional, d'acord? I després tenim un grau també, diguéssim, amb molta visió de globalitat, que és Global Communication Management, que és un grau de comunicació i màrqueting, però molt enfocat al món internacional. Aquests dos graus, Relacions Internacionals i Global, són 100% en anglès, d'acord? I, finalment, l'àrea de comunicació, que és molt potent. Tenim el grau en periodisme i comunicació corporativa, per a aquells futurs periodistes que treballen a mitjans de comunicació o a gabinets de comunicació d'empreses, per exemple, jo mateixa. Publicitat, relacions públiques i màrqueting, per qui vol treballar fent campanyes de publicitat, per qui vol treballar portant les relacions públiques d'una empresa, fent totes les estratègies de màrqueting, de llançament de nous productes, investigació de mercats. Comunicació audiovisual pels professionals que es volen dedicar, i aquí a Catalunya hi ha moltíssima tradició i molt bona, al món del cinema, de la producció de sèries, la producció de programes de televisió. Sabeu que TV3 i Proa i Yes Music, aquí hi ha realment molt de talent a Catalunya, i nosaltres, per exemple, la nostra directora del grau en comunicació audiovisual és la directora de l'Acadèmia del Cinema Català, la Judit Collell. Digital Media, per a aquells professionals de comunicació però que es veuen molt enfocats al món digital, campanyes de màrqueting digital, xarxes socials. I Global Communication Management, que és el mateix que us he dit abans, però ho posem en les dues àrees perquè és tant de relacions internacionals o món internacional com comunicació. I aquí també hi ha tot un ventall de possibilitats de dobles graus. Per exemple, periodisme i comunicació corporativa amb relacions internacionals, comunicació audiovisual amb publicitat, periodisme i públic, vull dir, aquí les combinacions realment són moltes. I aquí la veritat és que hi ha estudiants que jo que tenc molta gent a jornades de portes obertes i al saló, hi ha gent que et ve des del principi i diu jo vull fer el doble grau. No, ja ho tenen superclar. O sigui, hi ha aquesta gent i després hi ha gent que ve a fer perio i quan acaba perio diu ostres, vull fer un any més i faré comunicació audiovisual o faré publicitat, no? Jo crec que, a diferència de, per exemple, quan estudiàvem el Joan i jo, no? Diré Joan i jo, que no hi havia aquestes possibilitats, crec que realment és una gran oportunitat i que els plans d'estudis són assequibles. És a dir, hi ha un esforç, evident, però la gent s'ho treu i a més està molt contenta. Aquí no m'entretindré, però com tindreu la presentació veureu, són tots els països amb els que tenim convenis i aquí podeu veure els rànquings on apareixen tots els estudis de Blanquerna. Són tant rànquings espanyols com internacionals. Avui, per exemple, s'ha publicat el rànquing de graus que fa El Mundo, el diari El Mundo. El grau en publicitat, per exemple, apareix com el tercer d'Espanya, però quan a privada és el primer de Catalunya. El grau en educació també surt molt ben situat, crec que en el 5è lloc, relacions internacionals també. Vull dir que els nostres estudis i les nostres titulacions i professionals realment tenen molt reconeixement. Vaig a passar ara a explicar-vos el procés d'admissió a Blanquerna. Alguna pregunta?
Doncs avanço. Us explico com és el procés d'admissió a Blanquerna. Nosaltres, en ser una universitat privada, fem el nostre propi procés d'admissió. D'acord? El primer que diré és que nosaltres no tenim una nota de tall mínima. Algú és volumi. Ai, t'he deixat entrar. Crec que ja està, Ja està. És la Maria que havia caigut i ha entrat. Doncs tornem al... Sí. Vale. Ens observa, sí. Nosaltres no demanem una nota de tall mínima per accedir, a diferència de la pública, però sí que tenim el nostre procés en concret, que us explicaré. Sí que algunes titulacions com psicologia i infermeria, que hi ha molta demanda, sí que és veritat que comencem a matricular a partir d'una nota. I anem a poc matriculant. Però no exigim una nota de tall a diferència de la pública. Aleshores, com comença el nostre procés d'admissió? El nostre procés d'admissió comença en el moment que dieu vinga, vull fer el primer pas i això significa fer la preinscripció. La preinscripció es fa online, entreu a blanquerna.edu i a cada una de les titulacions, és a dir, vull estudiar CAFE. Entres a la titulació de CAFE, allà tens tota la informació, els horaris, els crèdits, el preu, el professorat, el pla d'estudis, etc. I tens una pastilla on posa prescripció online i fas la prescripció online. Us demanarà crear-vos un usuari de Blanquerna i faràs la preinscripció online. Això vol dir que he començat amb aquest procés. Quan hagueu fet la preinscripció online, això us convoca unes proves d'admissió. Ja us he dit que no hi ha una nota de tall, però sí que fem el nostre propi procés. I es convoquen unes proves que bàsicament és una prova com de coneixements generals, cultura general. En certs graus hi ha una prova d'idioma anglès, perquè els que són 100% en anglès hi ha prova d'anglès, i en d'altres també. Una prova d'expressió escrita i comprensió lectora i, per exemple, en el grau de CAFE es fa una jornada de proves físiques, però no són discriminatòries, és a dir, d'allà no surt la gent amb una nota d'entro o no entro, sinó és una mica com posar-se a prova ells mateixos una miqueta de com es veuen de cara a poder fer un grau on l'esport té un paper tan important, d'acord? Imagineu-vos que feu les proves i aproveu les proves i se us convoca a matrícula. Una cosa molt important que no us he dit, aquest procés nosaltres el vam obrir, la preinscripció l'obrim a l'octubre a Blanquerna, d'acord? Ja està oberta des de l'octubre i segueix oberta. I seguirà oberta fins que pràcticament acabin el grau. De fet, el Lluís m'ha explicat avui que ell es va matricular al setembre, per una sèrie de circumstàncies de la vida, es va matricular al setembre, diu, i en 2 dies tenia tot el procés fet, d'acord? Per tant, que ningú pensi, vaig tard perquè està obert des de l'octubre. No, depèn de cada grau, però en principi no. Si us convoca una matrícula i dieu, però ja puc matricular si no he fet l'ESPAU o EBAU, és una matrícula condicionada, d'acord? És una matrícula condicionada a què? Condicionada a que aproveu batxillerat o que aproveu cicles i que després, si us presenteu a l'ESPAU, que aproveu l'ESPAU, d'acord? Però vosaltres ja teniu la reserva de plaça condicionada a aprovar batxillerat i aprovar l'ESPAU, d'acord? Ja està la plaça reservada. Un cop feu l'ESPAU i aproveu l'ESPAU, aleshores ja podeu entregar de la documentació conforme ja tinc el títol de batxillerat i ja tinc l'ESPAU aprovades, d'acord? I amb això ja es feu la matrícula definitiva. És un procés que, com has dit, ja està obert. Jo us recomano, com us deia al principi, que assistiu a una jornada de portes obertes. Nosaltres aquí al final de la presentació ho veureu. Ara tenim jornada de portes obertes el 25 de maig i el 26 de juny. En portem 4 ja en el que fan de tot el procés. Us podeu apuntar a través del web. Això és un moment important, com us deia, que aneu a la facultat, veieu l'espai, escoltareu els professors,
podreu parlar amb alumnes actuals dels graus, fer preguntes i inclús si voleu començar amb el procés allà de dir, mira, vaig a fer la preinscripció. Si dieu, mira, és que a mi el 25 de maig em va bé, el 26 de juny també, podeu demanar una visita personalitzada, d'acord? A través de blanquernae.edu demaneu una visita personalitzada i us atendrà una persona que treballa en el meu equip, que són persones que atenen les persones, futurs estudiants com vosaltres. Depenent del grau, us portarà el coordinador o director del grau. Si hi ha alguna condició especial, com per exemple esportistes d'alt nivell, s'analitzarà molt bé el vostre cas, ara us explicaré com ho fem, però és una cosa que us recomano que feu. És a dir, podríeu entrar a fer una prescripció directament, sí, la podeu fer, però no deixeu de fer aquest coneixement més in situ. D'acord? Aleshores, ara us volia... Perdona, en aquest tema, una consulta ràpida. Entre la preinscripció i les proves d'admissió són ràpides? Rapidíssimes. El que passa és que les proves d'admissió estan convocades certs dies, saps? Vull dir, aleshores és que miris, doncs mira, faig la preinscripció, per dir-te, demà o aquesta setmana i mires la prova d'admissió, les properes proves d'admissió per quan estan convocades, perquè es fan cada 2, 3, 4 setmanes perquè la gent tingui opció de dir, de nou, és que no em va bé aquest dia. Bé, doncs ho fem un altre dia, d'acord? El que veig és que no l'admeteu, no? I llavors busco una altra cosa, no? I llavors estan publicades a la web, proves, les dates. Les proves d'admissió no estan posades a la web, però en el moment que tu facis la preinscripció t'arribarà un e-mail on se't convocarà les proves d'admissió, d'acord? I això sí que és automàtic. Molt bé. Doncs ara us volia parlar dels criteris d'actuació que hem desenvolupat a Blanquerna pels esportistes d'alt nivell i abans de passar al que és la teoria, que és més farragosa, doncs donaré pas a la intervenció del Lluís, que ell com a estudiant i esportista us podrà explicar la seva experiència a Blanquerna. Ell està estudiant tercer de periodisme i comunicació corporativa i és nedador del primer equip del Club Natació Sant Andreu. Pues sí, com acaba de dir, estic a tercer curs ja i abans d'explicar una mica el que m'ha demanat l'Eva que us expliqui, dir-vos que el primer any d'universitat és dur perquè és un canvi bastant gran. A més, en el món de la natació s'ajunta amb que és el canvi de categoria júnior absolut, per tant és tot nou, categoria nova, ets absolut, ja ets com tothom, entres a la universitat i el que requereix és paciència i planificació. O sigui, si ho he de resumir en 2 paraules, paciència i planificació i a poc anar resolent tots els conflictes que abarqui aquesta nova etapa. I amb paciència i planificació es pot fer perfectament la carrera dual d'estudis i esport. No hi ha d'haver-hi cap problema i amb organització et pots treure en 4 anys, 5, 6 anys una carrera universitària perfectament. Llavors, com m'ha ajudat a mi Blanquerna sent esportista d'alt nivell? Primerament vaig tenir via lliure per escollir l'horari que millor s'acomodava a les meves necessitats com a esportistes. Un tret diferencial de Blanquerna amb la resta d'universitats és que tens els horaris molt marcats. O sigui, si estudies de matins, el teu horari estarà entre les 8 i les 2. Si estudies de tardes, serà entre les 3 i les 9 i no t'ho canviaran. Hi ha universitats que et canvien un dia al matí, un dia a la tarda, no. Blanquerna, si vas al torn de matí, al torn de matí. Si vas al torn de tarda, al torn de tarda. Jo em comparo amb molts dels meus companys i aquesta facilitat de planificació i organització la tinc gràcies a Blanquerna, que m'ofereix un horari bastant fixe. Llavors, també, la presència dels tutors. En els meus graus de la meva facultat ens organitzem algunes assignatures per seminari, que som de 8-10 persones, que és un grup bastant reduït, i el professor del seminari és el teu tutor. Per tant, amb el tutor tens una relació molt propera. Jo també em comparo amb la resta de la gent de l'equip i ningú té una relació propera amb el seu tutor de la universitat. I en molts casos el tutor m'ha ajudat a canviar-me un examen quan tinc un campionat o a parlar amb un professor perquè em deixi canviar un dia d'entrega o tinc una exposició però em coincideix amb un campionat, ha aconseguit que el professor em deixi fer l'exposició un altre dia. I aquestes coses és gràcies a que aquestes classes reduïdes et fan una relació més propera amb el teu tutor i et pot ajudar molt en aquestes circumstàncies. I també la Blanquerna participa en els campionats de Catalunya universitaris.
Llavors tu representes a la universitat en el Campionat de Catalunya, en el Campionat d'Espanya, i a canvi et donen un creditatge. Per exemple, jo ara l'any que ve, que ja faré quart, puc estalviar-me a fer 2 assignatures optatives gràcies als Campionats de Catalunya i als Campionats d'Espanya, i això em dona a quart anar molt més alliberat, tenir més temps per fer el treball de final de grau, etc. O sigui que hi ha moltes universitats que per treure crèdits per esportista demanen moltes més coses que no en canvi Blanquerna, que simplement el fet de representar-la ja t'ajuda en aquest sentit el creditatge. I finalment, un dels motius pels quals vaig escollir Blanquerna i a més ara, que és on més m'han ajudat, és en el tema de les pràctiques. Han aconseguit fer un conveni en les pràctiques amb el meu propi club de natació, amb el Sant Andreu, on jo ara estic fent totes les pràctiques del tema de comunicació corporativa i xarxes socials, comunicació interna, etc. en el Club de Natació Sant Andreu, que a part de ser bàsicament el que a mi m'agrada i a mi m'interessa, perquè a mi m'agrada la part de periodisme, però sobretot la part de comunicació empresarial de l'esport i a més de natació, m'han aconseguit fer aquest conveni gràcies a l'EVA, gràcies al club, etc. I jo estic molt content perquè bàsicament estic fent el que a mi m'agrada, que és la comunicació d'un club esportiu enfocat a la natació. I això bàsicament, si ho hagués fet en altres universitats, no hagués sigut capaç de fer tot això. No hagués sigut capaç de tenir un horari marcat, de poder-me planificar bé, de tenir un tutor proper per poder-me canviar exàmens, etc. I això ha sigut gràcies a les facilitats que m'ha donat Blanquerna per ser nedador d'alt nivell. Molt bé, moltes gràcies, Lluís. El fet que facis les pràctiques en el club també t'ajuda en el que és l'optimització del temps, perquè al club sí o sí vas a entrenar, a més en el teu cas ets entrenador de categoria benjamí, i aleshores, a veure, el tipus oro, no? I t'estalvies desplaçaments. De fet, jo el Lluís m'agradaria portar-me'l de becari al meu departament de Blanquerna, però clar, és anar a un altre lloc, i dic, però que continuï al grup, no? Jo penso que la veritat és que no estava molt preparat això, hem dit, tu explica la teva vida a Blanquerna i tal, però crec que realment és la realitat, no? I el que us ha explicat el Lluís, si parléssiu amb d'altres esportistes del nivell que tenim a Blanquerna, que tenim uns quants, bàsicament us dirien el mateix. Nosaltres, Blanquerna, en tenir un grau en CAFE, en Ciències de l'Activitat Física i l'Esport, hi ha molta sensibilitat respecte al voltant de l'esport. Aleshores, aquest grau va ser pioner en desenvolupar tota aquesta sèrie de mesures que s'adaptessin als esportistes d'alt nivell, perquè n'hi havia molts, però finalment és una cosa que s'ha aplicat a tot Blanquerna, perquè no tenia sentit només aplicar-ho a un grau, i a més perquè veus que els esportistes no necessàriament sempre han d'estudiar Ciències de l'Activitat Física i l'Esport. Així que moltes gràcies, Lluís. Teniu alguna pregunta per Lluís? Doncs seguim. Aleshores, ja us ha parlat ell una mica, però jo us faig una mica de titulars d'aquestes adaptacions. Vull dir, sobretot, un tema, que el tema de les adaptacions també ho mirem molt cas a cas, perquè també estan molt vinculades a les categories, reconeixements que teniu com a esportistes d'alt nivell i alta dedicació. Aleshores s'ha de veure una miqueta i llavors veniu, ens expliqueu la vostra condició d'esportistes d'alt nivell, etc. i se us fa una miqueta el tratge a mida. Però a grans trets és el que us ha explicat el Lluís i ara passo a explicar. A la universitat pública hi ha una reserva de places per als esportistes del nivell del 3%, d'acord? Nosaltres a Blanquerna, en ser una privada, tenim més flexibilitat i nosaltres hem augmentat aquesta reserva de places del 3 al 10%, que podeu entrar per aquesta via. A banda d'aquests esportistes d'alt nivell, nosaltres a Blanquerna hem desenvolupat una modalitat pròpia que és el reconeixement propi de la facultat, perquè de vegades ens trobem amb esportistes, vosaltres ho sabeu molt millor que jo, que entreneu en un primer equip, però poder no heu assolit aquesta categoria del nivell, però esteu entrenant al mateix nivell que els altres i que esteu competint en una altra sèrie de competicions. Aleshores, la facultat el que fa és fer un estudi de la vostra condició i se'ls fa un reconeixement propi per part de la facultat, que també pot gaudir de totes aquestes mesures o de molt bona part d'aquestes mesures d'adaptació. Aleshores, el que us deia dels crèdits. En teoria, un curs són 60 crèdits i
Nosaltres el que fem en aquesta sèrie de mesures d'adaptació és reduir, si és necessari, els crèdits a estudiar cada any. És a dir, hi ha d'haver un mínim de 30 crèdits, dels quals us heu de matricular cada any. Com a esportistes del nivell podeu optar a matricular-vos a 30 crèdits. Per què? Perquè en el moment que arribeu i se'ls faci tota l'explicació del pla d'estudis, doncs podeu dir, és que jo estic preparant el cicle olímpic i jo l'any que ve no puc perquè tal, i d'aquí 2 anys ja m'haurà canviat el moment, però és que jo ara començo la carrera però és que jo aquest any per mi és X, no? Doncs bueno, es pot adaptar i dir, no, és que tu n'has de fer 60 crèdits. Pots treure la carrera, el primer curs, pots fer 30, en pots fer 40, 15. Aquí entra la figura del tutor, que us deia el Lluís, que és una realitat de Blanquerna, que us dirà, a veure, doncs mira, jo per la teva condició, de quin tipus d'estudis vens, per la teva formació, et recomano que d'aquest pla d'estudis triïs aquestes assignatures per arribar a aquests 30-40 crèdits. D'acord? És a dir, que es fa molt, quedeu-vos una miqueta amb la idea aquesta del tratge a mida en quant a adaptacions. Després nosaltres convoquem una beca d'excel·lència esportiva que us he de dir que de moment només en tenim una, però bueno, treballarem per tenir-ne més i em sembla que és, no sé si el 50 o 60% de la matrícula i cada any donem aquesta beca d'excel·lència esportiva. A banda hi ha d'altres beques i ajudes que també us en parlaré al final de la presentació, però volia aquí destacar la beca d'excel·lència esportiva. La gent d'esportistes al nivell es presenta i aleshores es miren requisits i aleshores cada any s'atorga aquesta. I després està la beca d'estudiants en pràctiques, que després us en parlaré. Aleshores, aquí us deixaré la presentació per categories, els reconeixements que fem a Blanquerna. Segurament això ho coneixeu molt millor que jo, perquè tot això està recollit per les federacions, els vostres entrenadors, etc. Això sí, si hi ha algú, diguéssim, que no ha fet els tràmits de reconeixement, sí que us recomano que ho actualitzeu i ho feu, perquè sí que és una documentació que caldrà presentar. D'acord? Aleshores, a banda d'aquestes, que us deia que són les catalogades pel BOE i pel DOC de la Generalitat, nosaltres a Blanquerna en fem de pròpies, i són el que diem de reconeixement per la facultat, que són aquells estudiants que, sense pertànyer a les màximes categories esportives anteriorment definides, puguin justificar ser esportistes d'alta dedicació. Aleshores, per exemple, esportistes del programa d'alt rendiment català que no tinguin beca, o esportistes de dedicació que competeixin a l'elit de la seva modalitat, les màximes categories, és a dir, lligues i divisions pels esports col·lectius o que demostrin estar entre els millors del rànquing de Catalunya, Espanya i Europa pels esports individuals, amb participació als campionats derivats d'aquesta situació esportiva. I després, a banda d'aquestes, hi ha un altre tipus encara de reconeixement, que és un reconeixement més puntual, que són tots aquells que no s'incloguin a les anteriors, que us he explicat, i que es fan per participació a campionats de Catalunya, campionats d'Espanya o competicions internacionals i també amb les seves concentracions. D'acord? El programa de tutoria, del qual us parlava el Lluís. Què fa el tutor? Com us acompanya? De què serveix un tutor per a un esportista de nivell? A l'hora de matricular-te, és a dir, el tutor no només apareix, diguéssim, aquesta guia no només apareix quan ja ets alumne de Blanquerna i ja estàs matriculat. No, abans t'acompanya i et guia, perquè és un moment en què ho necessiteu. Orientació a l'hora de matricular-se i d'escollir entre diversos itineraris, el que us explicava abans. Es fa d'interlocutor entre l'estudiant i els professors implicats en possibles modificacions de l'horari, d'una convocatòria d'examen, d'una presentació d'un treball. Us fa seguiment i actualització quan no heu pogut assistir a classe. M'he perdut aquestes classes perquè estava a la concentració. Doncs va, vinga, quedem un dia i treballem. Tutories personalitzades per l'avaluació acadèmica i després nosaltres per un tema nostre intern lliure al rectorat, és a dir, a la URL, tota una sèrie d'informes sobre la vostra evolució acadèmica. D'acord? Aleshores, ja filant molt prim, per exemple, els esportistes del nivell, el reconeixement i el nivell català, per exemple,
no tenen l'obligatorietat d'assistir al 80% de les classes, que això és una obligatorietat, diguéssim, universal a Blanquerna. Es pot estudiar un canvi de data d'examen o de lliurament de treballs. També se us pot avaluar més enllà de quan s'ha acabat, diguéssim, el calendari d'avaluació, sempre presentant, evidentment, les justificacions. No és de... jo no... No, evidentment cal presentar les justificacions. Facilitar els pràcticos amb la possibilitat de fer-los en els centres esportius on estan vinculats, per exemple en Lluís. Facilitar el TFG, el treball final de grau, relacionant-lo amb la seva realitat esportiva, que viu com a esportista de nivell. Classes i tutories particulars, fora de l'entorn acadèmic institucional. I formació no presencial. De vegades ja tenim esportistes que, pel que sigui, estan residint a una altra ciutat. Bueno, caso Iniesta. Amb Iniesta es va treure cafè amb nosaltres a Blanquerna vivint al Japó, per exemple. I canvis de torn, etc. Però totes aquestes mesures s'analitzen cas a cas. I pel que fa a beques i ajuts, que us he anomenat abans, existeix la beca a l'excel·lència acadèmica, que es mira tota l'avaluació vostra acadèmica de batxillerat i de les proves, i us pot ajudar amb una ajuda del 50%. La beca a l'excel·lència esportiva, de la que us parlava, aquí tenim tots els requisits per presentar la fitxa federativa, haver obtingut durant les 2 últimes temporades un dels següents resultats, pòdium internacionals en esports internacional, campionat d'Espanya, júnior, etc. Programa de pràctiques internes extracurriculars de tasca, per exemple. Un estudiant que digui, mira, necessito certa ajuda per pagar-me els meus estudis i hi ha la possibilitat de ser becari a Blanquerna en els diferents departaments, el departament de secretaria acadèmica, en el departament de relacions internacionals, ells fan una tasca de 3-4 hores al dia i se'ls remunera o se'ls convaliden crèdits, se'ls convaliden, vull dir que no se'ls cobren els crèdits, no se'ls convaliden, d'acord? Després, les pràctiques externes, que la majoria són remunerades, a Blanquerna, la borsa de treball i tota una sèrie d'ajuts econòmics mirant tot el tema de barems, de renda i d'ingressos familiars. I després, finalment, tenim una sèrie de descomptes, per exemple, família nombrosa, monoparental, amb estudiants si té una discapacitat igual o superior al 33%, si teniu famílies de Blanquerna, temes de finançament, i totes aquestes ajudes també són compatibles amb ajudes o beques que podeu demanar a entitats públiques. I fins aquí l'exposició de Blanquerna. Nosaltres aquest any hem llançat una campanya de comunicació molt bonica, de la qual estic molt satisfeta, que es diu Ets Esport, ets Blanquerna, i convidar-vos de nou a les jornades de portes obertes, recordar-vos que la propera és el 25 de maig i després el 26 de juny, que trobareu tota la informació al web, i que posant-vos en contacte amb nosaltres a través de Blanquerna.edu estarem encantats d'acollir-vos i d'explicar-vos totes aquestes mesures i com us podem acompanyar en el procés d'admissió. Moltes gràcies.